Neix el nou punt d'atenció a l'habitatge cooperatiu al bloc 4 BSN. En els darrers 10 anys, el preu mitjà del lloguer a Barcelona gairebé s'ha duplicat. El 40% dels nous contractes són de temporada i 4 de cada 10 pisos del parc de lloguer estan en mans de grans tenidors. Però en aquests 10 anys també s'han impulsat alternatives com l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús, una forma d'accés a l'habitatge assequible, estable, comunitària i sostenible. L'habitatge cooperatiu construeix comunitats fortes i cohesionades, on els habitatges tenen quotes mensuals per sota del preu de mercat i el model contribueix a l'economia social i solidària del territori. Des del Cercle de Transició Ecosocial d'Ecòpolis impulsem el punt d'atenció a l'habitatge cooperatiu per donar suport a grups i persones interessades a desenvolupar el model d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús. Resolem dubtes i donem informació inicial per tal que les persones i grups puguin formar part d'un projecte en curs o iniciar el seu propi. Les sessions poden realitzar-se de manera presencial al bloc 4 BSN o per telèfon. Demana la teva cita prèvia a través del formulari de la web d'Ecòpolis bsn.com.